genolls, una miqueta. Jo el sacgejo, no s'espanti, ho faig perquè agafi confiança de la màquina. No he anat mai, tot això. Bueno, no. La meva vida... Ara, vale, molt bé. Això és el timó. No girem si no tombem això, d'acord? No té res a veure per girar les cames. Enrere. Endarrere, hem dit que enrere no anirem. Ara, el que provarà vostè és de seguir-me un moment a mi, a veure què tal. Si flexiona ja no es doni, si es prova còmode, recte, i ara pari, i ara tombi... Sempre girem endavant, no cal allà. Toni, ves ja cap a l'esquerra, tu, Jo cap a l'esquerra no hi és. Ah, no? Aquí a l'esquerra, Toni. Vale, ara hem de frenar. Enrere no anirem, per una raó. Perquè gira com un remolc. Sí, però camins, però amb aquests camins això, amb aquests així, això. Pots anar. Sí. Podem provar, podem provar a veure si... No, ara no la tinc. Però digues. Sí. Sí. Per girar és amb el timó, cap on tombi. Sempre cal descansar.